Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem de l'Índia, de la Fundació Vicenç Ferrer, per tant, de solidaritat i cooperació amb el senyor Juli Puigentell. Ell va ser l'ànima de la Fundació a la ciutat i l'impulsor dels apadrinaments terrassencs a l'Índia. Tenim tot a punt? Sí, comencem de seguida. Comencem. Doncs és el moment ja de saludar el nostre convidat, el senyor Juli Puigentell. Benvingut a l'Entre 3. Gràcies. Bona tarda. I sense senyor, m'agrada més. Doncs farem una conversa amb aquell de tu a tu. Planeres, habitual. Juli, si m'ho permets. Digue'm. Així. Sempre demanem als convidats que triïn un color. Has escollit el blau. Per què? M'ha fet pensar una mica en el cel de la Índia. Possiblement, entre altres coses. És un color que m'agrada de sempre. D'altres també m'agradaven, però jo he escollit aquest. Doncs amb aquest cel de la Índia també demanem als convidats que ens portin algun objecte representatiu i ens has portat diverses coses. Què tenim aquí? Sobre... Aquí tens unes roses, una que és aquesta de l'esquerra i l'altra, que són fetes per disminuïts de la Índia. Wow. Disminuïts, un dia vaig dir desgarrats, no, esgarrats no, disminuïts. Però no són 10 ni 20, són moltíssims que treballen allà i tenen un petit sou, tots aquests. És una forma d'estimular-los amb el treball. I precisament aprofito per parlar que aquest diumenge es fa una marxa de muntanya organitzada pel Centre Excursionista i a benefici de la Fundació Vicenç Ferrer. Fantàstic. I com que jo no em puc bellugar gaire, segurament estaré amb una parada d'objectes de la Índia aquest mateix diumenge que dic. Des del sanatori, que estarà, van al UBAC i fan diversos temps, uns de 3 quilòmetres, altres de diversos, o sigui, diverses categories els que volen participar. Jo tinc uns nets que vindran a fer de jurat, també, en fi, i tenim posada bastanta esperança amb això que farem diumenge. Doncs una cita pels nostres espectadors. També ens has portat una fotografia molt recent, de fet. Una fotografia que a mi m'omple moltíssim, perquè em vaig llevar un dia amb un repte. Tens de reunir els nois de Cal Senyor Artigas que anaven amb tu a la classe, que molts no sé ni on són. D'altres sí, estan al cementiri. Ai. A partir d'aquí vaig començar-me a bellugar i vaig anar a veure amb una i vaig dir, escolta, amb les dones no t'emboliquis, no t'emboliquis, els homes sol. Dic, escolta, amb aquesta vegada organitzo jo i vull amb les dones. Per què amb les dones? Perquè cada vegada depenem més d'elles. A mesura que et fas gran, depenem molt de les dones i vull que sigui així. I l'altre ho va acceptar, no? Però primer em va dir, no, no dones res. Total, que vaig començar-me a bellugar i llavors vaig decidir, pel meu compte, de moment treballava sol. Després, quan estava ofegat, ja, tinc un amic que es diu en Monai, mi, que em va ajudar molt bé, anava a dormir molts dies a la una per treballar-hi, perquè us diré que una cosa que ens va donar moltíssima feina és fer les taules. Taules això és com de un casament. No? Les taules eren de 10. Clar. Però, esclar, per distribuir per edats, perquè aquelles... Aquest coneixem fi, aquest, aquest es feia amb aquest. Vam fer-ho el millor possible. Ningú es va exclamar. Ah. Jo he vingut a parlar més d'altre tema que aquest, però vull dir que jo vaig reunir molta gent que aquí es veuen. És un sopar d'on recent i és la fotografia. Quantes persones va arribar? 112. 112 persones. Però les dones, a més, eh? La gent estava contentíssima. Tu no és fulano. Escolta, jo feia 70 anys que no havia vist alguns, no? Clar, clar. Em va trucar un de 91 any. Diu, escolta, jo tinc 91 any. Em faria tan goig venir aquí. Dic, ja et dic que t'accepto, d'entrada pots venir. Clar. I us veu d'illa, us veu d'illa d'estàs igual? Bueno, sí, vull dir, va anar creixent, i aquesta foto, doncs, realment es veu la gent que érem aquí. Vaig tenir gent de fora que van enviar cartes, adherint-s'hi, i per mi ha sigut un plaer extraordinari. No, no podria definir-ho.
Doncs un plaer que hem compartit amb aquesta fotografia amb els espectadors i ara anem ja a començar pròpiament l'entrevista i cap a la Fundació. Que esperem parlar de la Fundació, de lo que alguna cosa no recordo massa bé, però em sembla que us intentaré fer viure la meva experiència. Oh, i tant. Perquè de fet aquesta entrevista ens centrarem a l'etapa de la jubilació del Juli, perquè parlem tot a partir de que es va jubilar. Aviam, Juli, explica'ns una mica com va començar aquesta relació amb la Fundació Vicenç Ferrer. La història va començar de la següent manera. La meva dona, que sempre ha sigut propensa en coses de col·laboració, va llegir en una revista, em sembla recordar que era Lectures, parlo de bastants anys, un escrit de la Judit Mascó. La Judit Mascó explicava la seva experiència d'anar a l'Índia, anar a la Fundació i apadrinar una criatura. I ho va tenir clar. Hem de apadrinar una nena i un nen, un cada un. I així ho vam fer. Jo no hi vaig posar-hi cap pega en absolut. I a partir d'aquí, perquè veieu l'antic que era això, quan tenen 14 o 15 anys, ja has de apadrinar un altre si vols, si no, aquells ja tenen el camí doncs, orientat de treball o el que sigui. No? I així va ser el meu començament. Vaig tenir ocasió de parlar-hi i conèixer-la, la Judit Mascó, i us podria dir que si és maca, encara és més maca de caràcter. És una noia extraordinària. La Mariona va tenir ocasió de parlar-hi, també. Cert. Va venir la Nina, també, el mateix dia que vam fer un acte aquí, i la Nina va anar a l'Índia posteriorment, allà va parlar amb un indi, que li va agradar molt el tema, i els va ensenyar a cantar una cançó en català. Carai! De nois, va ser molt bé. I parlant d'una cançó, una vegada aquí a Terrassa es va estrenar una sardana que deia Himne a Vicenç Ferrer. Lloança a Vicenç Ferrer. La va fer un amic meu, desgraciadament ja no hi és, Salvador Costa, un autor bastant reconegut dintre les sardanes, i la vam estrenar un dia aquí a Terrassa. Hi havia la principal de la Bisbal que tocava, i la que va ballar per primera vegada era no me'n recordo el nom, ara uns de molt reconeguts també, que ballaven divinament. Digues. Bueno, que m'has fet donar la idea de que farem ser un dia aquí la Judit Mascó. Estem en aquests apadrinaments, sembla que estem a finals dels 90, no? Llavors, vosaltres aneu a l'Índia, no? Conèixer aquest nen i aquesta nena. I com va anar aquest primer viatge allà? Com va anar el primer viatge? Anàvem amb un grup que n'hi havia de Bilbao, n'hi havia de diversos llocs. Posteriorment en vam organitzar diversos des d'aquí a Terrassa, però aquest hi havia molta gent. Vam arribar a Bangalore, llavors allà esperava un autocar i vam arribar allà on és pròpiament la Fundació. Allà ens van assignar una habitació més o menys d'aquestes dimensions, hi havia el mínim, una dutxa, en fi, el mínim, un llit per dormir, i allà vam estar i vam conèixer de dintre com funcionava això. I l'intercanvi amb els apadrinats? Perdó? I el fet de conèixer els apadrinats, els nens, els veu conèixer, no? Naturalment, és una cosa obligada. I què tal, el moment aquest? Quan vas allà a veure l'apadrinat, doncs és molt emotiu per part d'ells. Acostuma a venir la criatura amb els pares i els avis, de vegades. I per ells és un motiu extraordinari, aquesta trobada amb els benefactors, per dir d'una manera, llunyans, que ajuden a aquella criatura. Que alguns m'han preguntat, aquests diners que es paguen, que no són gaires, van per la criatura? No. Es reparteixen d'una forma simbòlica a tots els del mateix poble, pràcticament. No fora lògic que n'hi hagués alguns privilegiats que naixin amb corbata, per dir-ho bé, i d'altres que naixin amb samarreta, no? I es fa d'aquesta manera. Juli, els que han tingut l'honor i el plaer de conèixer personalment a Vicenç Ferrer, jo crec que no oblidem mai aquell primer moment. Com va ser el teu? El primer moment en què vas veure Vicenç Ferrer, el recordes? Em va impactar de tal manera que sempre l'he tingut com una persona, gairebé un sant, un home doncs, que realment ha fet coses impossibles. Realment, ell, per exemple, va començar anant a demanar caritat per les cases. Escolteu-me, amb cases tan pobres i encara... No, bueno, doncs ell amb això va treure que al cap d'uns anys hi haguessin 2.000 o 3.000 persones que visquessin d'aquesta manera. Es va anar ampliant tot. Primer va fer
un hospital que té la seva història. Aquesta història és que hi havia un matrimoni ben a punt de diners, recordo el nom, encara que la seva dona no li agradava que digués el nom, ell es deia Zalacain de cognom, i va dir, Vicenç, quan val un hospital? Oh, escolta, on val un hospital? Depèn de les habitacions. Sí, no és el mateix un de 20 que un de 150. No, un hospital mitjà i tal, val tant. Diu, doncs te'l paguem nosaltres. Va quedar paradíssim de que li sortís això d'ell mateix, no? Mm. Aquest individu, al cap d'uns mesos, va tenir un accident a Barcelona i es va matar. I llavors la dona i els fills van dir, lo del senyor que t'ajudava, ho farem nosaltres fins l'última pela, per dir-ho, i t'ajudarem amb tot. Ah. I va ser el primer hospital que jo hi he estat. Ell hi està enterrat al costat, però s'han fet dos o tres hospitals posteriorment. I, en fi, jo un dia parlava, pensa que allà els ensenya a parlar en espanyol, no? En castellà. I un dia parlava amb un amb el cotxe, i recordo aquesta frase, li vaig dir, pensa que els que l'hem tractat i el coneixem, el tenim per un sant. Diu, nosaltres el tenim com un déu, que és més que un sant. Recordo aquesta frase. I alguna anècdota, allò, algun record que puguis compartir amb els espectadors? Un record imborrable. Va. Quan a mi em van operar, van posar una vàlvula i estava a Barcelona, estava bastant delicat, li van comentar des de Barcelona, està en condicions de rebre el Vicenç Ferrer en persona? I diu, jo crec que sí, la meva dona. I va venir i no sabia res. Conseqüència, dos o tres dies no podia parlar, em va afectar. Va fer més mal que bé, gairebé, no? Em va afectar moltíssim. I quan va arribar, em va dir, diu, jo he vingut a Espanya, tenia dues prioritats, una és anar al metge i l'altra venir a veure. Doncs ja ho tenim tot fet. Va venir ell i la seva dona. Van estar tres quarts d'una hora a l'habitació, no com una visita de metge del seguro, per entendre's, no van regatejar el temps, i això potser és el que més m'ha impactat d'ell. Ara, jo considero, és un home, no fa massa, parlava amb un que coneixeu, i segur ha vingut més d'una vegada aquí, que és l'alcalde de Terrassa. Sí. Jo he anat a l'Índia. Ell i el Pere Navarro van anar tots dos, i un dia, parlant no fa gaire, parlant de l'Índia, diu, considero que tothom hi hauria d'anar. Una frase de l'alcalde va dir, considero que tothom hi hauria d'anar per veure, per valorar les coses. Pensa que nosaltres aquí, durant aquests anys llargs, escollia jo normalment a Barcelona i he anat cada dilluns durant anys. Els dilluns ja de vegades arribava primer aquells i obria. Oh, ets aquí, el Vicenç Ferrer, no em diu que controla si arribeu a l'hora, però mai he vingut res d'això, no? Per si de cas. I llavors, doncs, anava allà i quan venia, cada any es feia un projecte, me l'ensenyaven, podia escollir un projecte. Un d'ells va ser pagar, aquí a Terrassa, estem parlant, l'Ajuntament, una col·laboració molt ferma, no? I a altres llocs. Pagar 3.000 arbres fruiters. És costa entendre 3.000 arbres fruiters, però és que no n'hi ha prou dels arbres fruiters. Havien de fer un forat de metre cúbic i havia d'haver-hi aigua vital pels arbres, no? I això ho tenien allà aconseguit i això doncs consta amb nosaltres, no? Llavors, pobles, no sé quants, he perdut el compte. Escoles, moltíssimes. Els pobles, per explicar, no sé si sabria dir-ho, arribaves al poble amb l'autocar, havies de baixar quan faltaven 300 metres, gent per banda d'aquell poble i al voltant del poble. Arribaven amb bicicleta, amb tractor, tots allà al poble, deixaven un pas perquè eres pel mig, tocant el bombo i trompetes, un soroll escardat, no? Però era una festassa per ells, però moltíssim. I veies la gent que et tocava, no? I realment per ells era un aconteixement. Llavors a cada casa, m'agradaria que ho visquéssiu una mica, doncs hi havia una cinta, que havies de treure la cinta, com si no inauguressis, i a dintre s'esperaven la família, l'home amb una camisa molt ben planxada i tal, però ell es representa que era un aconteixement, una festa, segur que ho recordaran sempre, no? Llavors nosaltres t'esperaven allà, i jo sempre dic que
A l'Índia donaven tot i més del que pots imaginar. Tenien la millor una tassa amb cafè o un coco, que és molt habitual allà, un coco per beure el tot. Tot i tenir molt menys que aquí, et donen molt més que aquí, no? Perdona? Que tot i ells tenir menys coses que aquí, et donen més. Jo considero que sí. A part de tot, a vegades em pregunten, i els nens són feliços? Jo diria que sí, són feliços amb poca cosa. Naturalment tenen les seves desavantatges, però vull dir que la Fundació, penseu que de ser, ja sabeu que allà doncs, representa que són els més pobres, no? Doncs no tenien mitjans d'estudiar. I ara els que valen, un dia em deia la dona del Vicenç, l'Anna Ferrer, em deia, el més emotiu, per mi, el més emotiu va ser el dia que van donar la carrera d'advocat a un dels d'allà, d'aquests tan pobres. Llavors, han sortit bastanta gent amb carrera d'allà. Juli, deixa'm que, a banda de tota aquesta experiència a l'Índia, tu durant aquests anys has fet una tasca molt important de difusió, de pedagogia, conferències. N'has fet, em sembla que gairebé 200, no?, per tot Catalunya. No, tantes no, però més de 100, sí. Bueno, entre 100 i 200. Tot Catalunya. La primera vegada, quan vaig arribar de l'Índia, coincidia amb la meva jubilació, que amb el Vicenç no li podia parlar de jubilació, perquè era com un tabú parlar de jubilació. Vaig anar a veure el que hi havia de director a Barcelona. Dic, escolta'm, plegat fa un mes de la jubilació, arribo de l'Índia i m'agradaria fer alguna cosa positiva amb vosaltres. Dic, quan puc començar? Diu, ara. Paraules, ara. Que alguna vegada va dir que s'ha penedit de dir ara. Perquè li deia, dimarts anirem a Avinyó, dijous anem a tal... Però no el deixava viure, perquè ell sempre m'acompanyava. Aquest senyor era un ex-jesuïta que jo vaig aprendre bastant a parlar, perquè ells tenen una facilitat de parlar extraordinària. I vam anar a molts pobles, vam anar a Andorra també, i allà on ens demanaven. I llavors doncs, jo em donava goig poder-hi parlar. I intentava transmetre el que jo sentia en la Fundació. Digues. Com funcionen els apadrinaments? Perquè ara estem veient aquest entusiasme, els volem encomanar als espectadors. Algú que digui, vull apadrinar, com funciona exactament? Nosaltres ens reunim, el que em va suplir es diu Francesc Cardellà, que ha vingut més d'una vegada aquí. Ell és el que porta el timó. Cada dimarts ens reunim al casal que hi ha al carrer, allà a l'Estació del Nord. I jo també, mentre pugui, col·laboro, però ell porta la batuta i ell doncs fa entrevistes al ràdio, aquí i allà, ho porta tot, més ell, jo intento col·laborar-hi. Poden venir allà, llavors a la Fundació. Nosaltres li fem els primers tràmits i llavors s'ha d'adreçar a la Fundació. Encara, però cuidado que la situació actual, ja sabeu que és bastant precària, més aviat ha disminuït. Ho heu notat, això? Sí, que hem notat, però encara es manté. Et diria que més d'una ONG han hagut de reduir el personal perquè, per circumstàncies com aquesta. I aquí, de moment, encara van aguantant. És que el Vicenç Ferrer és parlar d'una altra cosa. Sí, però no t'estranyi que et parli d'aquesta manera amb tanta il·lusió. I tant. Juli, aquests apadrinats que teniu, aquest nen i una nena, que ara ja deuen ser... Ara deuen ser grans. Ara deuen ser grans. Nostres. Llavors van tenir uns altres. Llavors et conviden. Però exacte, els heu anat veient, o sigui, les altres vegades que heu anat a l'Índia, els heu vist, els apadrinats? Els heu vist sempre? També, cada vegada, sí. I com va de gust? No els apadrinats nostres, els dels meus fills. El tens, vull dir que nosaltres anem a comprar regalos allà. Sempre aconsellem que no els portin d'aquí, perquè a part que allà és bastant més econòmic, és donar vida allà a l'Índia, no? I llavors anem a comprar assessorats per algun guia d'allà, doncs en un poble allà al costat de Nantapur, i vas a comprar uns pantalons, que si no t'orienten no saps massa quina mida has de comprar, no? Camises, pel pare, per la mare, per tots, no? I això per ells, doncs, arriba un dia que et venen a veure allà on estàs i els hi tens preparat amb un paquet els regalos aquests. El primer que fan, posa't el vestit a la nena, per exemple, no? Que es posi el vestit que li han portat. La nena es posa el vestit, però és que nosaltres, més o menys d'aquestes dimensions d'aquesta bola, tenim 5 o 6 paquets. Clar. De meus fills
i d'altres. Recordo el meu fill, un dels meus fills, apadrinava una nena que, i ara grandeta, es va anar fent grandeta i estudiava confecció. I un dia, assessorat per allà, van dir, diu, una cosa bona fora una màquina de cosir. Les màquines de cosir que li va regalar el meu fill són com les que tenia la teva àvia, clar, per entendre. Clar, clar. Abans, clar. Però la que la va rebre, la nena aquesta, feliç com un any, li van dir, vols que te l'enviem a casa teva? No, no. I se'l va carregar i s'ho van emportar. Però a banda de... Hi ha apadrinaments i ocasions que visiteu la Índia, però si algú no pot viatjar a la Índia, quin és el contacte que manté amb els nens apadrinats? Via carta? Sí. Però ells, hi ha contacte encara que no es pugui visitar? Ells normalment envien dues cartes l'any, i sobretot també en la trajectòria dels seus estudis. I llavors fan un dibuix tan simple que no sabia com definir-ho, però els hi surt d'ells, no? Clar. Però això és, normalment fa cada dos anys. Llavors sempre vols saber alguna altra cosa, pots escriure allà i tu, vaja, hi ha un seguiment perquè el que és apadrinaments comporta bastanta gent que hi treballa. Quants cops has anat a l'Índia ja? Set vegades. Set vegades. I... L'última fa tres anys. L'última fa tres anys. I com ha evolucionat? Perquè l'última suposo que el Vicenç Ferrer ja s'havia mort. Suposo que l'última vegada que deuries anar ja deuria ser mort. L'última vegada ja s'havia mort. Va ser pràcticament quan es va morir. I com ho ha superat la comunitat? Mira, jo et diré que algú que em coneix, coneixo bastanta gent, sobretot, deia, sempre ho deus trobar igual. No, no ho veig mai igual. Mm-hmm. Ho veig a créixer. En fi, amb detalls. Per mi, de vegades, insignificants. Un dia estava en una caseta d'aquestes tan senzilla i va encendre la llum, abans no hi havia llum, i em va mirar, jo no ho captava, i em va encendre el llum, perquè per ells doncs, era una cosa nova, no poder tenir llum. Clar. Llavors, doncs, ja, però repeteixo, hi ha una altra cosa. Allà tenen costum, quan vas inaugurar una escola, que sigui, posen com un tablado de festa major, per entendre'ns, i llavors és un embalat allà, tota la gent allà, la gent assentada a terra, els homes a un cantó, les dones a un altre i els nanos al davant. Llavors has de parlar i en fi, recordo doncs, que una cosa que es fa tot arreu, et posen una collaret de flors. Sí. Però he arribat a portar-ne 6 o 7. Fa una calor més que la que tens tu. Més que la que tenim aquí. No, però vull dir que posen, i es va dir, sobretot, no, aguanta, aguanta. Llavors t'enteres que aquestes flors que et regalen aquesta casa que has anat a veure el teu padrinat, és el que els hi costa, el que els hi donen treballant tota una setmana. Cuidado, és això, realment, el valor és una mica, no?, que et donin això. D'anècdotes te n'explicaria moltíssimes. El que passa és que el temps se'ns tira a sobre. El temps se'ns tira a sobre i ens queda un minut per concloure. Doncs jo, en fi... Hem fet aquesta repassada, com dèiem, de cara a la Fundació, però acabem també amb el que estàs fent ara, que no pares, impulses, ara ho dèiem, amb aquest sopar d'alumnes de l'Artigues. Això, sí, sí. Què estàs fent ara, actualment? Bueno, jo vaig tenir una satisfacció molt gran, perquè n'hi havia que feia 60 anys que no es veien. Tal com us ho dic, I llavors gairebé havien de preguntar tots, fulano, sotano, i a mi va arribar molt endintre. Fins a tal punt que porto una carta d'un amic nostre de Rivera, que es diu Rivera, que no em vaig atrevir a dir-la perquè emocionava de tal manera, i aquest Rivera doncs, va ser un que havia vingut a alguna altra trobada expressament fa 15 anys o més. No? I aquesta trobada, no ho vaig dir, però ho vaig pensar dir-ho. Vaig pensar, algú que ens hem reunit per fer això ha fet suggerències. Això es podia fer cada dos anys, es podia fer cada tres anys. I un va dir, això es podia fer cada 10 anys. I vaig dir, em sembla molt bé cada 10 anys. Si ho fem cada 10 anys, anem a cada rateta bufona i allà hi cabrem tots els que he dit. Però vaig pensar, és indirectament parlar de la mort, val més que no ho diguis. Molt bé, doncs, però vaig pensar, perquè a 90 i pico d'anys, diversos, Alguns, doncs, venien, doncs... Bueno, però es manté l'esperit jove exacte. I la qüestió és fer coses. Hem vist bueno, que... jo aquesta cosa no sé si em faré cap més, però m'ha omplert moltíssim. Bueno, això és una mica el símptoma d'aquest esperit de ganes exacte. De fer coses i més buscar tota aquesta gent que amb els anys que han passat deu ser complicat. No.
Juli, ho hem de deixar aquí, se'ns ha acabat el temps. Sí que m'agradaria comentar, sense que ens contesti res, a recordar que va ser Terrassenc de l'any el 2011 i una dada molt important, que va ser el primer voluntari de la Fundació Vicenç Ferrer a qui van homenatjar. Això és important, que ho diguem, eh? Bueno, ara estem molt pendents, no sé si és propi dir-ho, dintre molt poc s'ha d'inaugurar un carrer o una plaça amb nom de Vicenç Ferrer. Ah, aquí a Terrassa. Nosaltres ho vam demanar 400 o 500 firmes i ja ho teniu concedit. Ah. No sé on ni com, perquè ens hem de cuidar, si és una plaça, doncs és una cosa digna per recordar-la, no? Doncs la propera entrevista des de la plaça o al carrer. La propera entrevista canviarem el plató d'ubicació per parlar de Vicenç Ferrer. Bueno, jo crec que val la pena. Molt bé, Juli. A Terrassa, penseu que quan ho vaig agafar érem 270 padrins aproximadament i quan ho vaig deixar érem 1.500. Fantàstic. Sempre es pot fer més llor, però va ser una diferència important. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta xifra. El felicitem, enhorabona per tota aquesta tasca inacabable, que ja veiem que més a més no pares. Gràcies. I una altra vegada ja tornem a parlar. Molt bé. Juli, molt moltes gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Doncs ho deixem aquí, com dèiem. Gràcies per la seva atenció i fins la propera setmana amb un nou Entre 3. Adéu-siau i bona setmana. Bona setmana.